Com fan les retransmissions en viu de pòquer per calcular les probabilitats de victòria? Com és possible treure resultats tan ràpids si, per exemple, aquesta partida té quasi 30 milions d'estats diferents? Aquest vídeo tracta sobre la creació d'un gestor mòbil per al càlcul de probabilitats de partides de la variant més famosa del pòquer, el Texas Hold'em. Aquesta aplicació, a partir d'una fotografia de la taula i unes cartes establides per l'usuari, obtindrà les probabilitats corresponents a la partida. Començarem amb el procés d'extracció de cartes d'una fotografia. Primer, convertim la imatge a blanc i negre. Desenfocam. Detectam les vores. Simplificam els polígons. Eliminam tot el que no siguin rectangles grans, retallam les imatges i canviem la perspectiva. Després, aquestes imatges, per a que la màquina sàpiga quines cartes són, les introduirem a una xarxa neuronal preentrenada d'on obtindrem la seva identificació. Podem entendre una xarxa neuronal com una funció d'on a partir unes entrades obtenim unes sortides. I per a que la xarxa funcioni, l'haurem d'entrenar amb milers d'imatges etiquetades. A continuació, per a l'obtenció de probabilitats, es realitzaran simulacions de partides, on s'establiran les cartes reconegudes amb la xarxa neuronal, a més de dues seleccionades per l'usuari, i s'aleatoritzaran la resta. A partir d'un volador de mans, obtindrem el guanyador de cada partida. I finalment, només caldrà realitzar una gran quantitat de simulacions i amb el nombre de victòries obtenir les probabilitats. Ara, tant el detector reconeixedor de cartes com el simulador s'integraran dins una aplicació per a sistemes Android, juntament amb una interfície gràfica on s'han emprat un gran ventall de tècniques d'usabilitat i de disseny d'interfícies d'usuari per tal d'oferir una aplicació centrada en l'ús agradable i comprensible. Anem a veure un exemple d'ús de l'aplicació. Primer, seleccionam el mode de joc. Després, establim les cartes privades. Ara, les comunitàries amb una fotografia. Determinarem el nombre de jugadors i obtenim les probabilitats. D'aquesta manera, conclou un projecte on hi trobem coneixements d'algorismia, visió per computador, intel·ligència artificial, probabilitat, interfícies gràfiques i molt més. Recordant sempre la importància de qüestionar-se i entendre el perquè de l'ús de cada una de les tecnologies i dissenys emprats, perquè de res serveix estar sobre les espatlles dels gegants si es tenen els ulls tancats.